Avui hem portat l'art a l'aula de 5è de primària de l'escola La Bòbila de les Preses. L'artista convidat és Joan Miquel Font. La seva obra transmet la força de la terra amb la incorporació de matèries i de pigments fins que troba la composició que vol i les tonalitats que busca. Ha sabut reinterpretar el paisatge olotí, fugint de qualsevol corrent coneguda i recollint les sensacions i els sentiments que li transmet l'entorn volcànic. La seva pintura matèrica està totalment allunyada de la pintura figurativa i fa servir materials diferents als tradicionals, mai objectes quotidians. Considera que l'art ha de ser solidari i ha cedit obra seva a diverses institucions d'arreu. Hola, bon dia a tothom. Hola, bon dia. Em dic Joan Miquel i avui ens ho passarem molt bé. Per fer la nostra pintura amb textures d'avui necessitem pigments de diversos colors, pintures acríliques, marbre, làtex i resina, i una tela blanca. Comencem, veus? Es tracta de posar la part d'aquesta inferior. I mirar de que ens obri. I aquí posarem negre. Posarem per aquí. Ara això es tracta d'escampar-ho uniformement o no, però avui intentarem fer bastant pla perquè sigui més fàcil. Això es pot fer amb l'espàtula o amb les mans. I ara ho farem la mà, tu, perquè m'agrada molt més treballar amb la mà, veieu? Normalment, per fer aquestes pintures, jo tardo 3 setmanes, aproximadament, perquè cada capa no es pot fer una altra capa, la capa central o la capa de dalt, fins que no sigui feta, fins que no estigui seca la capa anterior. Després farem la part, el giro, de dalt, doncs està molt bé, gris, i el blanc i el negre, quan es barregen, quin color surt? Gris, perfecte. Això normalment, quan ho vegin per la tele, potser molta gent posarà el crit al cel perquè hi ha moltes eines per fer-ho servir. Però jo m'agrada fer servir les mans, perquè estàs en contacte amb el producte que fa servir. Ara el gris, ara estem fent la part de dalt, eh? El gris pot ser que hi hagi molt de núvol. Camparem així, més o menys. Aquí ja no es veu el núvol. Aquí torna a sortir el núvol. Després agafem resina. Resina vol dir vernís. Els vernissos són tots fets de resina. Vindria a ser la matèria prima dels vernissos. Poden ser pigments, sense pigments. Això ho veieu que ho faig sense por, eh? Després s'ha d'escampar, però sense passar-nos que entri cap a les pedres. Això agafem una punta d'alguna cosa. Aquí ho fem tot amb coses que podem tenir a casa, no cal. Agafem, per exemple, el groc, poca quantitat. I ho tirem aquí. Una mica de groc. Aquí. A mi m'agrada bastant el blau. Què us agrada més, plata o or? Or, que sempre don més prestigi i quedarem bé. Poc, eh? Aquí. Agafem i fem així. I veieu? Es barregen tots, més o menys. Aquí podem fer. I aquí, doncs, al barrejar-se,
Doncs tenen aquesta gràcia. O si no, per decantació. També va bé. Per decantació, si podeu veure com es mouen, ho veieu? Que es mouen els colors. Vale. Veieu? Això comença a tenir forma d'una explosió. Després jo hi posaria alguna bomba volcànica. Bomba volcànica són unes pedres grosses que les llença al volcà i n'hi ha que han anat a petar fins a Besalú o més lluny. Com que no tenim cap més pedra més grossa, podem posar-hi per aquí, tres o quatre bombes. Pom, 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 pom. Prou bombes. I després marcarem una mica d'on surten aquestes bombes. Farem l'esclat d'on surt, doncs pot sortir d'aquí. Amb molt de colors i tirem aquí la part aquesta una mica de coure. I perquè quedi bé, una mica de blanc. Però no hi ha res escrit, eh? Si vosaltres penseu que podria quedar bé que sortís de color de rosa o que sortissin xutxes, ho podeu fer. El que sí teniu que tenir clar això és que en pintura com aquesta no hi ha quadres lleixos i quadres macos. Hi ha quadres diferents. Com és que et queden els dits ressecs? Ressecs perquè hi han tirat molta cola i perquè la capa que tens aquí és molt fina. Com més fina, més ràpid queda sec. La part aquesta és la que s'asseca més ràpid, eh? De totes maneres. I per què sempre fas volcans? Bueno, no. Vaig començar fent volcans fa 25 anys. Però he fet figures volcàniques, moltes coses volcàniques, bodegons volcànics, però normalment sempre amb la part volcànica. Però normalment se'm coneix amb el noi dels volcans. De petit ja pintaves? Bueno, més que pintar, creava, barrejava coses. Sempre m'ha interessat què passa si tires oli amb el vinagre i ho barreges, o si et embruts d'una cosa i tires una altra. Si això es pot dir pintar, sí. I després, doncs, la primera exposició que la gent em va començar a quadros va ser l'any 87. En la primera te solen comprar gent de la família. Tieta, els amics, i dius, fotuda, quan te'n comença a anar a comprar gent que no els coneixes, dius, anem bé.
crec que és una iniciativa molt interessant, ja que interactues amb els nens a les escoles i això els hi desperta la creativitat i la personalitat, que crec que és el que ens fa falta en aquest nou país.